Benvinguts i benvingudes a aquesta segona lliçó del curs La mort, com explicar-la als infants, als adolescents i als joves. Aquesta lliçó serà molt curta perquè pràcticament sintetitza un altre vídeo que jo us recomano que mireu, que és Comprendre la mort. Llavors, bàsicament, jo crec que nosaltres hem de saber, també per explicar-ho, per poder-ho explicar, que la mort és quan el cos deixa de tenir les seves funcions vitals, quan deixa de respirar, deixa de bategar, deixa de digerir, etc. Però que això, la mort, no és el contrari de la vida, sinó el contrari del naixement. És a dir, hi ha un procés en el qual la vida entra en un cos físic, la vida es manifesta en un cos físic, i hi ha un cert moment en què la vida surt d'aquest cos físic, però la vida sempre hi és. El que no hi és aquesta manifestació concreta. Ho dic perquè això marca una gran diferència. Mort i vida no són contraris. Mort i naixement sí. Ho dic perquè a mesura que un va fent autoconeixement, un es va observant, un se n'adona que la consciència inclou el cos, que no al contrari. És a dir, el cos no inclou la consciència, sinó que és la consciència el que inclou el cos. Jo sóc la meva consciència. Jo puc tenir el cos molt malalt, però tenir la meva consciència molt sana. I al revés, puc tenir una consciència molt fumuda i encara que tingui un cos molt sa, la meva vida és un desastre. És a dir, l'essència de la vida, si és un desastre o no, està marcada per la consciència, no pel cos. El cos és, ojalà ens funcioni bé, però el cos és bastant de més a més a mesura que tu vas ocupant la consciència. Mentre no ocupes la consciència, com que t'identifiques amb el cos, qualsevol cosa que passi a aquest cos, et pensaràs que et passa a tu, però tu ets molt més que el cos. Dit això, vist des d'un altre punt de vista, s'ha de veure que, per tant, la mort és una oportunitat, jo la veig com una oportunitat en la qual deixo anar aquest vestit que m'ha estat útil per tenir una col·lecció d'experiències per enriquir la meva consciència. I en aquest sentit jo me n'adono que totes les morts són bones. No hi ha una mort que sigui pitjor que una altra. O és que aquest l'han disparat, o és que aquest ha mort molt jove. Bueno, cadascú havia de viure la seva experiència i hi ha un moment en què tu ja has fet totes les lliçons, llavors quan ja has fet les lliçons que et corresponen, doncs escolta'm, ja està, passem al tema següent, Llavors, ja està, deixes el cos i vinga. El problema és quan jo m'identifico amb el cos, perquè llavors en el procés de la mort, que és un procés en el qual hauríem de posar molta consciència, perquè és un procés en el qual jo puc descobrir moltes coses de la meva identitat, si estic mort de por, no podré gaudir d'aquest moment meravellós, d'aquesta oportunitat, d'aquest canvi de consciència. Molt bé, jo no vull allargar més aquesta lliçó, simplement volia parlar de què és la mort, l'he definida com quan el cos deixa de complir les seves funcions vitals, també l'he definida com una oportunitat de que la consciència passi a tenir una altra experiència, també he dit que totes les morts són iguals i que no són iguals per les persones que es queden perquè no són capaços d'acceptar que aquest ha mort molt jove i no hauria d'haver mort tan jove, però per la persona és la mateixa experiència, sempre i quan hagi aprofitat la vida, perquè la mort està íntimament vinculada amb aquest període de temps en el qual tu tens una experiència aquí. L'has aprofitada o no l'has aprofitada? Això és l'única cosa que marca. Molt bé. En tot cas, ja us dic que aquesta lliçó la podeu aprofundir amb el curs de Comprendre la mort que està al campus de niagabarro.com. Si voleu, ens veurem ara a la lliçó següent, que ja donaré consells molt concrets de com parlar de la mort amb els infants.